los temas que es primero Hacienda. I que pensam que tindrien que anar necessàriament en aquest document, d'acord? Habíamos hablado con los, digamos, relatores, o agruparemos, o si se repiten cosas, lo que sea, pero vamos. Podria fer una menció explícita a aquelles persones que no... President Vicent Serra, la veritat és que jo no sé si l'han enganyat o és que no en té ni idea del que és una promoció turística d'una illa com és Eivissa, perquè el que està claríssim, el president del Consell Insular, què mos diu? Mos diu, no, és que hem arribat al 20%, però el 20% de zero és zero. I ell només ha aconseguit 1 milió d'euros per l'any que ve, en el qual arribarem en el màxim del finançament que segons ell tindrem a 2 milions d'euros, que és el que teníem en el 2010. Quan el sector hoteler, el sector empresarial d'aquestes illes estava parlant ja de xifres molt més grans en el 2010 i jo ho sé perquè me va tocar dirigir d'alguna manera tot això. El que pensem del Partit Popular i de les coses que ha fet amb aquesta legislatura jo crec que ja sou tots coneixedors, és a dir, la gent del carrer avui en dia viu molt precàriament gràcies a les polítiques que ha estat aplicant el Partit Popular, entre elles aquesta pujada d'IVA, que és tot el contrari del que va dir. Lògicament, una pujada o baixada d'IVA no depèn dels governs d'aquesta illa, però sí que està clar que el Partit Popular en aquest cas va dir el 2011 que no pujaria aquest IVA, inclús que baixaria l'IVA turístic, per tant, un altre incompliment flagrant del Partit Popular que està ocasionant aquest malviure, aquest malestar en la gent.